Els catalans tenen una gran fe en la fe divina. Creuen fermament que la justícia de Déu prevaldrà en tot moment i situació. Cada dia es desperten amb l'esperança de veure la justícia divina en acció. Malgrat els reptes, mantenen la seva fe intacta. Confien que Déu sempre mirarà per ells. Aquesta convicció els ajuda a superar les dificultats amb valentia. Els catalans preguen per la justícia divina perquè creuen que cada acció té una conseqüència. No es rendeixen mai davant la injustícia. Donen testimoni de la justícia divina en el seu dia a dia. Comparteixen les seves experiències per inspirar els demés. Bondat. Els catalans valoren enormement la bondat divina. Creuen que la bondat de Déu és infinita i omnipresent. Amb cada acte de bondat que presencien, la seva fe en Déu es reforça. Veuen la bondat divina en cada detall de la seva vida. Creuen que la bondat de Déu transforma les seves vides. Cada dia experimenten aquesta transformació. Preguen per la bondat divina, perquè creuen que la bondat és l'essència de Déu. La bondat de Déu és la seva guia en la vida. Comparteixen històries de la bondat divina per inspirar els demés. Aquestes històries són testimonis de la seva fe inquebrantable. Confiança. Els catalans tenen una gran confiança en Déu. Creuen que Déu és el seu suport més gran. La seva confiança en Déu els proporciona una sensació de pau i seguretat. La confiança en Déu és fonamental en la seva vida. Creuen que amb Déu al seu costat poden superar qualsevol obstacle. La seva confiança en Déu és incommensurable. Preguen per la confiança divina, perquè creuen que la confiança és la clau de la seva relació amb Déu. La confiança en Déu és el seu punt de referència. Comparteixen històries de confiança divina per inspirar els demés. Aquestes històries reflecteixen la seva profunda relació amb Déu. Els catalans reafirmen la seva confiança en la justícia i la bondat divina cada dia. Aquesta confiança és l'essència de la seva fe. A través de la seva fe, els catalans es connecten amb Déu. Aquesta connexió és sagrada i inestimable per a ells. Amb aquest vídeo, volem inspirar els altres a reafirmar la seva confiança en Déu. Creiem que aquesta confiança pot transformar vides. La confiança en Déu és una força poderosa. Amb aquesta confiança, els catalans han superat nombrosos reptes. Els catalans són un gran exemple de fe i confiança en Déu. Les seves històries són testimonis de la seva forta convicció. Amb aquest vídeo, volem celebrar la confiança dels catalans en Déu. Creiem que aquesta confiança és una benedicció. Els catalans són una comunitat digna d'admiració. La seva confiança en Déu és un exemple per a tots nosaltres. Nosaltres, com catalans, som orgullosos de la nostra fe i confiança en Déu. Aquesta confiança ens fa forts. Aquest vídeo és un homenatge a la confiança dels catalans en Déu. És un testimoni de la nostra fe. Amb aquest vídeo, volem inspirar a tots a tenir més confiança en Déu. Creiem que aquesta confiança pot portar pau i benediccions a la nostra vida. Aquest vídeo és un recordatori que la confiança en Déu no té límits. Tots podem aprendre dels catalans. Amb aquesta confiança, els catalans han creat una vida plena de benediccions. Aquestes benediccions són el resultat de la seva fe incommensurable. Amb aquest vídeo, volem transmetre l'esperança que la confiança en Déu podeu portar a la vostra vida. Creiem que aquesta confiança pot transformar la vostra vida. Aquest vídeo és una invitació a reafirmar la vostra confiança en Déu. Creiem que aquesta confiança pot portar canvis positius a la vostra vida. Aquest vídeo és un recordatori que la confiança en Déu és una força poderosa. Podeu utilitzar aquesta força per afrontar qualsevol situació. Amb aquest vídeo, volem inspirar-vos a tenir més confiança en Déu. Creiem que aquesta confiança pot portar-vos benediccions sense fi. Amb aquest vídeo, volem motivar-vos a confiar més en Déu.
Creiem que aquesta confiança pot portar-vos a la vostra vida. La confiança en Déu pot ser una força transformadora. Amb aquest vídeo volem recordar-vos aquesta veritat. Aquest vídeo és una invitació a explorar la confiança en Déu. Creiem que aquesta confiança pot portar-vos a un nou nivell de vida. Amb aquesta confiança podeu superar qualsevol desafiament. Aquesta confiança és una força incommensurable. Amb aquest vídeo volem celebrar la confiança que teniu en Déu. Creiem que aquesta confiança és una gran benedicció. Aquest vídeo és un homenatge a la vostra confiança en Déu. És un testimoni de la vostra fe. Amb aquest vídeo volem exaltar la vostra confiança en Déu. Creiem que aquesta confiança pot portar-vos pau i felicitat. Finalment, aquest vídeo és un agraïment a Déu per la seva justícia i bondat. Amb aquesta confiança podem viure una vida plena de benediccions.